A partir d'un prec del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya en el darrer ple ordinari, l'equip de govern es va mostrar disposat a estudiar la possibilitat d'adaptar els semàfors de la cruïlla de l'Ave Maria amb camí ample amb senyals sonors per a persones amb discapacitat visual. Ho explicava la portaveu dels republicans, Edna Estrems, amb aquesta intervenció. I pensem que seria un avanç per la incorporació de l'accessibilitat al municipi si poguéssim aquells semàfors posar-los senyals sonors per a les persones amb problemes de visió, que a més és una zona que és veritat que a més a l'estiu es condensa molt de cotxes i realment és necessari aquells semàfors i tenim molta gent que ve de fora, que pot tenir moltes capacitats diferents. I al ser només un, creiem que seria una bona cosa, seria un avenç cap a la implantació del pla d'accessibilitat aquest del nucli antic. Un prec al qual l'alcalde va respondre que estava previst fer-ho quan es faci la remodelació de l'avinguda Ave Maria, però que si hi ha consens suficient podria fer-se aquesta actuació més aviat. I per tant és veritat que està previst. També és veritat que ho tenim no en el pressupost d'aquest any, però sí que en el programa fer una adequació també de l'Ave Maria i és certament volíem que fos en aquell moment. Però també és veritat que podríem optar per fer una intervenció abans d'urbanitzar el carrer i, per tant, canviar aquest semàfor que certament podria millorar molt l'imatge i també les prestacions, tenint en compte qüestions d'accessibilitat, com comentarem. En la intervenció d'Esquerra Republicana va haver-hi també reclamacions per l'estat del piló de marrà de la Punta, que el regidor d'Urbanisme va respondre dient que s'hi estava a sobre i que aviat es resoldria. Com també es va demanar l'estat de la qüestió respecte a la tramitació del POUM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal, a la qual cosa el va respondre també Josep Bofill que aquest primer semestre de 2021 es reactivarà amb els tallers participatius. L'objectiu és, de cares a aquest primer semestre, si pot ser abans de l'estiu, fer aquests tallers per poder anar avançant amb la redacció del POUM. Les comissions, és cert que fa gairebé mig any, jo crec que en van fer una just després de la Covid, ara no ho recordo, de l'inici de la pandèmia, però en tot cas ens comprometem, ara som a principis de març, ens comprometem dintre d'aquest mes a fer-ne una tant per la Comissió de Territori com la de Promoció Econòmica i Cultura. En el mateix apartat del ple, el regidor de Gent de l'Escala, Carles Carlà, va reclamar obrir un debat profund sobre la implantació d'energies renovables al municipi. Ara evitem l'impacte ambiental de camps de plaques solars perquè creiem que no és correcte, però tots sabem que hem d'anar cap a les energies renovables i les energies renovables es generen o en vent o en sol. Per tant, en algun moment o s'hauran de posar molins o s'hauran de posar plaques. No les volem perquè hi ha un impacte, però al final és l'única manera que tindrem de generar-les. Per tant, en algun moment ens haurem de plantejar que alguna placa en algun lloc hi haurà d'haver perquè només amb les teulades de les cases no dona per subministrar la corrent que tots necessitem. Qüestió a la qual l'alcalde va reiterar la idea que el tema ha de passar necessàriament per una planificació territorial. Estic totalment d'acord amb el que has dit, però amb la salvetat que això s'ha de fer planificant de forma territorial i entenc que són les administracions supramunicipals, en aquest cas la Generalitat, el que té l'encàrrec, que així ho ha demanat el Consell Comarcal, diferents ajuntaments, d'intentar fer una bona planificació perquè la implantació dels renovables sigui una realitat per aconseguir aquests objectius d'emissió zero en el futur, però es faci amb ordre i no trinxant el territori en petites instal·lacions que finalment tampoc sabem quin és el rendiment que tenen de cara al futur. Des del grup de Junts per Catalunya, el regidor Vishal Shahani insistia en la partida del pressupost municipal per a estudis d'àmbit social. Volia saber que al pressupost vam aprovar uns 30.000 euros amb estudis i projectes de benestar social. Com està aquest tema? Aquest punt el va respondre la responsable de l'àrea de serveis socials, la regidora Ramona Viella. Aquests 30.000 euros d'estudis i projectes era un estudi que en principi el havíem anomenat Àncora, que era fer un estudi per la gent gran. Feia molt de temps que no teníem actualitzat aquest estudi de la gent gran, com estaven a casa, com vivien.
I era per l'any passat, era per al pressupost de l'any passat, del 2020, ens va enganxar amb la Covid i no vam poder fer, perquè de fet era anar a la vivenda, veure com vivien el matrimoni, la persona que estava sola, amb les condicions que vivia i tot això. L'hem traspassat en el pressupost d'aquest any, està en una partida de 38.000 euros i llavors els 8.000 euros és per al Pla d'Igualtat, que també ara estem amb un projecte, com que és de quantia menor, seria, diríem, estem mirant ja alguna empresa per fer aquest Pla d'Igualtat. I des del grup d'en Comú l'Escala es va insistir en reclamar documentació dels contractes públics de la piscina municipal i de l'aparcament soterrat de Plaça Catalunya. Albert Pons en va demanar també en quin estat es troba la reforma d'espais interns de la Casa Consistorial. I els nous grups municipals que van sorgir aleshores continuem sense tenir assignats uns espais per poder-hi treballar en el que és l'equipament de l'Ajuntament. Llavors és per si ens poguéssim, ens adrecem a vosaltres per aviam si ens podeu proporcionar aquest espai. Entenem que no és pel que a nosaltres ens agradaria inicialment, que es podia atendre les persones des de l'Ajuntament, perquè estem en època de pandèmia, però això no treu que hi hagi un espai en el qual els regidors hi podem anar a treballar. Respecte al primer punt, es va explicar que aviat es resoldrà. Pel que fa als espais, a la Casa de la Vila, la resposta va anar a càrrec de l'alcalde, Víctor Puga. Una nova rehabilitació, una nova adequació d'algun dels espais per generar més espais justament, perquè hi ha regidors ara de govern que tenen un espai compartit entre 4, per tant hi ha molt poc espai actualment a l'Ajuntament, per tant hem de veure com assignem aquests espais que queden més o menys lliures i que en tot cas hauran de ser compartits. Per tant, això ens hi posem i en breu us donarem una resposta. Aquests han estat els punts més significatius de la sessió plenària d'aquest mes de març. Els plens ordinaris es celebren habitualment el primer dilluns de cada mes.